Al nostre país, quan hi ha una acumulació de desgràcies, diguem, això és l'any 10. Eixa frase fa referència a la plaga de la filoxera, que l'any 1910 va arrasar les vinyes de les comarques centrals valencianes. La filoxera, una plaga molt dura, arrasarà totes les vinyes. Ací a la vall vivíem de la vinya. 70% de població es quedà, però un 30% de població activa va haver d'emigrar, principalment a França, Barcelona, Argentina. En aquest documental parlarem de la immigració de la Vall d'Albaida a l'Argentina, de l'any 1910 a 1920. Ha sigut el treball de tot un any en el que hem parlat i hem entrevistat a persones, entre altres, com a l'escriptor Joan Olivares, l'historiador Carlos Fuster i Àngel Cambra, el biòleg Fernando García, el cantant Pet Jimeno Botifarra. També hem anat a buscar fonts directes, com a Dolores Espósito, que viu actualment en Otos, i ens conta el viatge dels seus pares i el seu. Alberto Totolí, fills de pares de Terrateig i de Castelló de Rugat, que viu a Buenos Aires, ens contarà l'èxode de la seva família. I, com no, volem donar les gràcies a totes les persones que han col·laborat en aquesta feina de recuperació de la nostra memòria. Des d'un punt de vista tècnic, la composició de la banda sonora, allò que m'ha tocat fer a mi per aquest documental, el mateix caràcter costumista del documental és el que m'ha donat les pistes per a la composició de la música. Principalment, la feina ha sigut trobar la simbiosi entre dos estils musicals. D'una banda, l'estil argentí, caracteritzat principalment per l'acordió i el tango com a estil musical, i d'una altra banda el caràcter valencià, de la música valenciana, representat amb el so de les guitarres populars de l'època, així també com els instruments de vent de les nostres bandes de música. Aquesta simbiosi per a encontrar un mateix punt d'eixida, un mateix caràcter dins de la música que sentirem en aquest documental. Estem al celler del tio Leandre, al camí dels Carros d'Ontinyent, i bodegues o cellers com este hi havia a la Vall d'Albaida, a molts pobles, masos i heretats, a finals del segle XIX i principis del XX. Aleshores, la vinya era pràcticament un monocultiu a la Vall d'Albaida. Esto es el celler de la arboleda, del mas. Així cabien uns 5.000 cànters de vi. I com es repartien els cànters de vi? Així n'hi ha 30 gerres. 30 gerres, d'argila. D'argila. La filoxera, en realitat, és el nom que se li dona tant a una de les més greus plagues que va patir l'agricultura europea a finals del segle XIX i inicis del segle XX, com també es gasta el mateix nom per a l'animalet responsable de la dita plaga. La filoxera va entrar en Espanya, primer va entrar pel Pirineu, primer va assolir tota la zona de Catalunya i després per el sud va arribar sobretot des de Màlaga, que era una zona també de vinya de moscatell, i va arribar des del sud. Mirarem els arxius del 1907, del 1918. Els valencians més o menys havien anat alguns abans del 1910, però la majoria van entre el 1910 i el 1920. Els nostres emigrants des de Bilbao, Barcelona o València, després d'11.000 quilòmetres i un mes de viatge, arriben al port de Buenos Aires. Dels anys 10, a conseqüència de la plaga de la filoxera, però també després en els anys 30, just abans de la guerra, a finals del 20 i principis dels 30, i després de la guerra, en la postguerra, evidentment, aquella època de fam també va ser terrible i, clar, la gent va haver d'emigrar a Argentina i a altres llocs d'Europa per a resoldre els seus grans problemes econòmics. Pots explicar un poquet què t'ha contat ton pare del viatge? Un viatge molt llarg. Entonces un mes. Un mes. Un mes de barco.
A Mendoza, San Juan i La Rioja prosperen les vinyes amb varietats europees, empeltades sobre peus americans. Quin seria el tango que més li agrada a vostè? A mí, El día que me quieras, de Carlos Gardel. ¿En sap un trocet o algo? No. Cargaron sus baúles, bajaron de los barcos, llegaron desde lejos. Amaban otra patria, repitieron sus nombres y, en el lejano puerto, alzando sus navíos, emprendieron la marcha. I una de les llunetes, o la lluneta que estem ara esmentant, que és la lluneta que representa a la Mare de Déu protegint els emigrants d'Albaida en Amèrica. La literatura, com no pot ser d'altra manera, com que parla de les persones, parla molt també de la immigració. Des del principi de la literatura, el mateix Ulisses, a l'Odissea d'Homer, ja parla d'un viatge, d'un llarg viatge de retorn cap a casa. En la nostra literatura, per exemple, Enric Valor fa una novel·la molt interessant, una novel·la curta que es diu La idea de l'immigrant, que ens situa en un mas dels peus de l'Aitana. Les fadrines molt sentiners, totes van de 5 en 5, la una li diu a l'altra que ganes de novio tinc. I finalment, d'esta plaga se n'ha fet una festa. Dir que ha sigut un gran plaer, no? Un plaer enorme el poder treballar amb aquesta gent, amb el Lluís i el Casimir. Tota l'emoció que li han posat en la realització del documental, no? I en el fons tot el treball desinteressat, no? que han fet. D'una altra banda, dir que ha servit, no? M'ha servit i espero que us servisca a tots, no? Per conèixer més a fons, no? Les nostres arrels. Tot allò que van viure els nostres avis i besavis, no? Per poder tirar avant les seues famílies. I d'una altra banda, dir que no estem tan lluny d'aquella època. No? Actualment vegem, el 50% de gent jove està a l'atur i necessita donar-li una eixida, no? a la seva vida. El día que me quiera, la rosa se engalara, se vestirá de fiesta con su mejor color.